Josep Maria Fius substituirà Claudina Relat a l'Ajuntament de Manresa. Fius serà nomenat oficialment regidor del govern manresà en el ple del proper 16 de juny. Així ho ha anunciat aquest migdia en el programa Barra Lliure d'aquest canal de televisió. Sembla que la idea serà entomar el repte, no? Intentar ajudar amb el que puguem i veurem a veure què podem fer. Sempre que et planteges un repte així, i més ara, no? Faltant un any per les eleccions o per la nova legislatura, sempre dius, ostres, què fer, no? També l'escola i tal. Bueno, em sembla que anirem endavant, ho agafarem i a veure què podem aportar. És el que tiba, no? Hi ha el coquet aquest de dir, bueno, a veure a la casa, entrar-hi, ajudar, a veure què podem fer, i em sembla que anirem cap aquí. Josep Maria Fius, que va ser el candidat número 9 de Junts per Manresa a les darreres eleccions municipals, encapçalarà la regidoria del Centre Històric de Manresa, després que l'actual regidora, Claudina Relat, anunciés que deixarà el càrrec per assumir la presidència del Col·legi d'Arquitectes de Manresa. Josep Maria Fius va ser president del PDeCAT a Manresa entre el 2016 i el 2020.